aquesta coalició que s'anomena Compromís i del procés tan meravellós de primàries que s'ha fet, perquè fer una cosa en 3 setmanes, com hem fet, que hem estat fent bolos per tot el país, fer un assoliment d'avals, fer després una votació i fer el cens en 3 setmanes i tindre un cens tan meravellós, això és de veritat per aplaudir per a vosaltres, perquè ho he currat mogolló. Crec que ho hem fet molt bé, jo crec que ha valgut molt la pena, hem donat una lliçó excepcional, jo ho he destacat en tots els actes, però crec que ho hem de tindre molt clar, que el que nosaltres fem no ho fa ningú i això ho hem de posar en valor. I crec que és molt convenient tindre molt clar que això només és el començament d'una aventura que ens ha de portar a tots plegats i a este país, als ciutadans d'este país i a este país també al canvi que necessita. L'any que ve guanyarem també les eleccions autonòmiques com ara hem guanyat aquestes primàries tots plegats i tindrem la sort també de que en Brussel·les tindrem un cap de pont per tal del que jo deia de fer la batalla, esta batalla de la lluita contra la troika, la lluita contra l'austericidi, tindrem el cap de pont en Brussel·les per tal de que així puguem rematar la faena. Som una família, la família Compromís, ja ens coneguem molts, a molta gent encara no ens havíem presentat, gràcies a això ja ens coneguem i pense que tenim un capital humà molt gran. I, evidentment, en aquestes coses sempre s'entra al terreny dels agraïments. I el primer agraïment té que ser per a tots vosaltres, per als milers de persones que estem en Compromís, que amb el vostre treball heu fet possible això en el que estem. També tenim que agrair a tot l'equip de candidats en el que estem, que hem format també una pinya. I també tenim que donar les gràcies a la Comissió Electoral Nacional i a la gent tècnica que els ha recolzat perquè aquesta campanya, per al poc de temps que teníem, ha funcionat molt bé. I per últim també vull donar les gràcies a la gent que al principi ha confiat en mi, ha sigut el meu equip, que estan ahí i a les que ja després ja m'ho anirem de bufa, ja ho celebrarem convenientment, però ara de moment estem en família i tenim que dir, com acabava sempre, que anem a Europa perquè Europa guanya Compromís. Gràcies. Una de les raons per les quals me presentava era perquè creia que havien de tindre alguns canvis així en la nostra coalició i crec que el resultat que n'hi hagi una dona en el número 2 en aquesta candidatura és una prova de que les coses se poden fer i que encara ens queda una miqueta més de camí. Com he dit en les xarxes, no vaig a parar així, jo vaig a continuar treballant perquè en aquests dies quan he anat als col·lectius i a les xerrades que hem estat donant, als debats, he vist que falta encara molt per fer i ahí estarem. En fi, jo crec que s'hem de felicitar perquè aquestes primàries, encara que han sigut un experiment, han experimentat en nosaltres, veritat que sí, a les properes crec que les coses poden anar molt millor i així estarem tots els candidats i candidates per a recolzar el projecte que és Compromís. Moltes gràcies. Tota aquesta energia que està en marxa no la podem malbaratar, tenim que dirigir-la, tenim que estar encara més i més. I tota la il·lusió que estem mirant dels nostres col·lectius, posar-la en funcionament per a aconseguir arribar al Parlament. Jo vaig dir que si arribava allí estava dispost a fer una sèrie de coses i sobretot a fer molts quilòmetres allà i ací, en el nostre país, a donar carinyo a la nostra gent, a fer de corretja de transmissió en els interessos dels valencians, perquè ens ho mereixem ja. És una qüestió de justícia, estar presents, existir com a país i com a poble. I després, acompanyats pels nostres socis d'Equo, treballar en aquesta línia, en aquest canvi que necessitem a Europa. Per favor, les persones van primer, ho tenim claríssim, l'economia va darrere, la justícia social és el més important. I no ens hem d'oblidar mai d'aquestes 3 potes que construïssin Compromís i que ens fan ser diferents. La justícia social, la sostenibilitat econòmica i ambiental i el valencianisme. I en això tenim molt de camí per recórrer. Crec que en la vida havíem aconseguit aquesta força i aquesta il·lusió que tenim ara. Crec que tenim una oportunitat brutal que no podem malbaratar i que hem de concentrar tot el nostre treball de cara a aquestes
eleccions que venen a Europa i sobretot pensant que en el 2015 tenim un repte perquè tenim que pegar una volta important a la Generalitat. Ho vaig dir una vegada, me vaig dir natural i cada volta que ho pense crec que és absolutament cert. Donem-li una oportunitat a Europa. Europa ens necessita, perquè el que estan fent allà realment no té res a veure amb el que necessita la gent. Compromís ha d'arribar a Europa. Europa necessita compromís i vosaltres sou absolutament fonamentals per a que això passi. Jo me compromet a portar la nostra veu, a representar els nostres interessos i, com va dir, jo crec que la fase emblemàtica d'esta campanya d'Albert Furió, anar allà a donar canya. Moltíssimes gràcies. Perquè a diferència dels partits tradicionals